Si tenim l'aplicació, entraran. Si anem amb moltes ganes de marcar, no entraran perquè finalitzarem o d'hora, o tard, o faré un control que no havia de fer, ¿sí? ¿Vale? Y tranquila. Pasó, yo creo que en los últimos 10 minutos, vale, en general bajamos la intensidad, todas estamos cansadas, pero si en vez de aguantar 4 minutos aguantamos 2 y medio, pues 2 y medio. Al fin y al cabo el objetivo es del equipo. En tribul entraran 1, 2, 3, hem de trencar el vidre. Quan hagi trencat el vidre, això ha de ser un no parar. Va, que ens en sortirem, noies, i ens ho mereixem. Tell me all the way down. I've been around the land, I'm waiting for you.
nosaltres seguim amb la mateixa línia, intentant jugar a futbol sala, crear ocasions, i amb la motivació que han tingut avui les jugadores, crec que l'hem aconseguit. Al final el marcador no serveix per passar a la fase final, però segueixo dient el mateix. Estic content de les jugadores, dels conceptes que han agafat i a seguir treballant. L'any que ve tindran més oportunitats i aquí estarem, intentant i seguir treballant per elles, que s'ho mereixen, per l'esforç i el sacrifici que fan durant tot l'any.